Image Match. L'objectiu d'aquesta activitat és que l'alumne associï cada paraula amb la seva imatge corresponent. En aquest cas, els alumnes estaven aprenent a dir en anglès els noms dels membres de la família. Per tant, es tractava de saber que aquesta era la mare, aleshores anaven a buscar mami i la posaven a la casella. Aquest és el pare, anaven a buscar daddy, posaven el nom a la casella. Aquesta és la iaia, granny en anglès, i posaven el nom a la casella. Aquesta opció, aquesta activitat, et dona l'opció de poder comprovar si ho estàs fent bé o malament. Tot clicant al check. Com crear aquesta activitat? Agafem una diapositiva nova, anem a buscar aquest requadret, Lesson Activity Toolkit, anem a Activities. Com que sabem el nom de l'activitat, que es diu Image Match, l'anem a buscar, que està aquí, i aquí tenim totes les opcions d'aquesta activitat. És la mateixa activitat però amb diferents noms i amb diferents colors. Agafem la que ens interessa i l'arrosseguem a la diapositiva. Primer de tot anem a editar-la, apretant edit, i triem el número de parelles que volem que hi surtin. Volem 3 parelles, d'imatges, volem 3 imatges. I com que tots sabem que tenim una galeria, aquí a materiales essencials de la galeria cliquem aquesta opció i tenim totes les imatges que podem col·locar. Per exemple, ara anem a buscar gente i cultura. I tenim, per exemple, un abric, podem fer aquesta activitat de roba i per tant posem aquí la imatge, un abric. Ara anem a buscar, per exemple, un banyador i ara una altra imatge, per exemple, unes botes. Aquí sota hem d'escriure el text. Abric, banyador i botes. Apretem OK i ja tenim l'activitat creada. Bàsicament hem d'anar posant els noms a la imatge corresponent. Apretem check per comprovar si ho hem fet bé i sí.